Telefònica us ofereix aquest espai. Som Simple, empresa d'investigació, desenvolupament i innovació en els àmbits de la indústria química, programari i medi ambient. L'any 2004 vam crear l'empresa Simple SL, que actualment ja compta amb 26 persones. El nostre repte és passar de ser una empresa de serveis a una empresa de desenvolupament de productes semblant a Microsoft, Google o Yahoo. El nostre objectiu és apropar la tecnologia a l'administració pública i a l'empresa, mitjançant solucions innovadores, solucions d'investigació, desenvolupament de programari. Som 28 persones llicenciats en química, medi ambient, físics, aeronàutics. Volem ser una empresa puntera a nivell mundial i és el nostre objectiu en els pròxims anys. Jo soc dels que penso que una empresa com aquesta, que no existeix a nivell estatal, segurament a nivell europeu hi ha 2 o 3 puntades molt semblants, doncs té un recorregut molt llarg. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest